Pel subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent és el torn de la senyora Natàlia Sánchez. Bé, bon dia. Sobre la proposta que ens presenta el Partit Socialista no podem estar-hi d'acord. Les propostes del PSC van enfocades totalment en posar la responsabilitat de la situació actual en la direcció contrària, totalment contrària. Dels 5 punts que ens posen, tan sols un sembla que apunti tímidament a la part forta, a l'Estat, al qual se li reclamen no qüestions concretes com la llibertat dels presos o que aturi la criminalització dels partits del referèndum. Avui que tenim notícia d'un nou atestat de la Guàrdia Civil. No. Simplement se li reclama, en abstracte, que no judicialitzi la política. No és estranyar aquesta timidesa a l'hora de dirigir-se a l'Estat. Quan va proposar de fer un gest una mica valent en campanya, senyor Iceta, proposant l'indult dels presos polítics, va ser desautoritzat pel PSOE. I més endavant, valorant els resultats del 21 de desembre, el secretari d'organització del PSOE, el senyor José Luis Ábalos, va reblar la crítica a aquella idea del senyor Iceta. Deia que va ser un element que va generar certa desconfiança entre els votants no independentistes. I cito textualment: sobre la capacidad del PCC para estar claramente alineado en la posición de beligerancia que se estaba exigiendo en ese momento. Beligerancia. Calia ser beligerant, segons el PSOE. I davant d'això, vostès, ningú. Però ara, en canvi, ens parlen de reconciliació després de la beligerància. Reconciliació després de la beligerància. I gairebé totes les exigències de reconciliació, 5 de 6 punts, apunten a la responsabilitat dels partits del referèndum, equiparant la voluntat de votar, de decidir el futur polític del país, a la repressió que l'Estat està exercint, considerant aquest referèndum un delicte de rebel·lió. Realment a la direcció contrària, totalment contrària. I ho fan referint dos dels tòpics preferits dels darrers mesos: la divisió social i els projectes àmpliament compartits. Sobre la divisió social, la Maria ja ha apuntat quina és la veritable divisió social, la que travessa per qüestió de pobresa, per qüestió de classe. I sobre aquesta qüestió continuem convençuts que el millor per evitar la tensió social hagués estat una campanya neta pel no. Ja li vaig dir l'altre dia, amb arguments, en un referèndum, no una campanya de la por, del votar és il·legal, que criminalitzava el referèndum i aplanava el camí que està fent Llarena. Hi ha tota una sèrie de gent que han sigut humiliats d'una forma diferent. La gent que hagués votat que no, que volia un referèndum tranquil, que volia seguir a l'Estat espanyol, que sent vincles amb l'idea d'Espanya, que se'ls ha deixat totalment orfes d'arguments i vostès en són responsables. A tota aquesta gent que no vol la independència, però no volen ser enemics de ningú, amb ells ens comprometrem a treballar perquè només hi hagi un nosaltres, tots junts, discrepant cada dia, si voleu. A la República no hi sobra ningú. I sobre els projectes àmpliament compartits, aquest no és el problema, senyor Iceta. L'Estatut del 2005 tenia més suport parlamentari i l'Estat, començant pel PSOE i el ribot d'Alfons Guerra, el va rebutjar igualment. I després del referèndum, més ribot del Tribunal Constitucional. El problema principal, per tant, no són les majories o els consensos, sinó un Estat que usa tots els seus recursos polítics, judicial i la força violenta policial per impedir que se li qüestioni la sobirania. I sobre el respecte a la legalitat estatutària i constitucional que citen a la seva proposta de resolució, saben perfectament que preocupar-se pels problemes reals de la gent que pateix, no és compatible amb el respecte a la legalitat estatutària i constitucional.
Com que tenim poc temps, els explicaré ràpidament mitjançant quatre exemples. Decret llei contra la pobresa energètica, anul·lat pel Tribunal Constitucional. Llei de protecció de l'habitatge i de mesures contra la pobresa energètica, suspesa pel Tribunal Constitucional. Llei d'igualtat efectiva entre homes i dones, anul·lada pel Tribunal Constitucional. Decret llei d'impostos als bancs, suspesa pel Tribunal Constitucional. Llei del canvi climàtic, suspesa pel Tribunal Constitucional. Així estem. Aquest és l'únic marc que se'ns ofereix per poder fer política. No podem considerar, per tant, una proposta honesta la que se'ns planteja, perquè no apunta a la part forta, la part que sustenta el monopoli de la força i de la violència, i perquè ve d'una formació que en última instància hauria d'assumir responsabilitats en la situació de repressió, perquè van apuntalar la unitat política amb el PP i Ciutadans en l'aplicació del 155. El 155 no són els pares, senyor Iceta, el 155 són vostès. Aquell selfie, senyor Iceta, i acabo, és un missatge que cobreix les espatlles a la feina del jutge Llarena, que cobreix les espatlles a la repressió. Moltes gràcies. Continuació.